Moltíssimes gràcies a la premsa per vindre en esta convocatòria. Avui estem molt ben acompanyats. Vos hem convocat per anunciar-vos que el proper dissabte, dia 28 de maig, per primera vegada a la nostra ciutat, a Vinaròs, viurem l'experiència de l'Escola Canta. Juntament amb mi estan Regina Prades, de Treatremol, Emili Salamanca, Sílvia Gascón i Bon Sarrió, professors de música dels centres educatius de la nostra ciutat, i a representació de l'Aliança, Maria Jesús Rodríguez. L'Escola Canta és un projecte educatiu que va sorgir ja fa 6 anys a partir d'una iniciativa de l'Ajuntament de Castelló, i amb el pas del temps s'ha anat estendent per totes les comarques valencianes. Enguany se recupera la cantata que vam tindre que congelar durant el temps que vam estar en pandèmia per la Covid-19. Durant el curs 2019-2020 ja estava previst que la nostra ciutat portés endavant este projecte, però bueno, vam tindre que parar, i pues, bueno, ara per fi podrem disfrutar de l'Escola Canta amb l'obra titulada El cor de la terra, que és una creació encomanada per l'Ajuntament de Castelló, a Ximo Montañés, que és el que ha creat el 3, i a Pablo Anglès, que és el que s'ha encarregat de la composició musical. Des de l'Ajuntament estem molt satisfets i orgullosos perquè, a pesar de totes les dificultats que comporta l'Escola Canta del curs 2021-2022, van a participar totes les escoles de primària, tant públiques com concertades, i en el Centre d'Educació Especial Baix Maestrat. És un molt bon titular perquè, a més, comptem amb la participació de la Banda Sinfònica de la Societat Musical L'Aliança, a la qual li donem totes les gràcies per la seva dedicació i el seu treball, tant com al grup de Teatremol, de l'Aula Municipal de Teatre, als seus directors, per la feina que desenvoluparan, i ja que sense ells no hauria sigut possible portar a terme esta Escola Canta. També hi ha que donar-li les gràcies al meu company, que avui no mos pot acompanyar, el regidor Marc Calvella, que és i a Maria Josep Arallo, que són de l'Agència de Promoció del Valencià, que juntament amb la Regidoria d'Educació, amb la banda, l'Aula de Teatre i tots els centres educatius portarem a terme esta activitat de l'Escola Canta. Tots els alumnes participants i mestres, amb la nostra banda, amb Josep Ramon Renovell al cap, i els joves actors i actrius dirigits per Regina Prades, els vull donar-los les gràcies per aquest esforç i molt bona enhorabona per haver aconseguit aquest repte. El cor de la terra de l'Escola Canta no només fomenta la col·laboració, el treball conjunt i en valencià, sinó que es farà reflexionar sobre la importància de tindre una cura del medi ambient i de l'emergència climàtica. I bé, doncs ja sense més, vull passar-los la paraula a Regina i a Emili, de l'Aula de Teatre, i ell com a representant dels centres educatius, per a que vos conten un poquet més, perquè jo ja crec que ja he parlat prou avui, d'acord? Regina? Gràcies. Sí, des del grup de teatre Teatremol, dins de l'Aula Municipal de Teatre, que és el grup més jove, estem molt contents de poder estar participar en aquest projecte que reuneix tantes vessants culturals com és el cant, la música i el teatre. L'Escola Canta, diguéssim, que sorgeix des de Castelló i se va ampliant cap a tota la província. I com bé ha dit Begoña, enguany ho podem dur a terme malgrat totes les vicissituds, no?, que hem patit fins ara. Va de dos germans que estan fent un projecte, un treball, junt amb els seus amics, sobre el canvi climàtic. A mesura que van investigant i van traient dades sobre l'escalfament climàtic, sobre la brutícia dels oceans, sobre els residus que se van llançant al llarg dels anys, van agafant consciència de la importància que té cuidar el nostre planeta. Aleshores, ells agafen un compromís amb la Terra i de repent un d'ells se n'adona de lo xiquetets que són com a xiquets davant de totes aquestes potències com poden ser les fàbriques,
les nuclears, les tèrmiques, etc. I veuen que no arriben, no són capaços de canviar el món. Però una altra de les germanes diu, no, això no és així. Gràcies a moltes associacions que hi ha, van descobrint associacions, van descobrint gent particular que va aportar el seu granet de sorra, diu, aquí hem d'estar tots junts, aquí hem de col·laborar tots, hem d'eliminar residus, hem de reciclar més, hem de reutilitzar, que és molt important. De vegades no reutilitzem per perea. I a partir d'ahir se n'adonen i se fan forts. I diuen, si ho fem tots, si anem tots junts com un sol cor, ho lograrem. I d'ahir ve el títol de l'obra, El cor de la terra. De professors de mestre de música, acompanyat en Sílvia i Ivonne i servidor Emilio. Bueno, un goig participar en un projecte tan gran i tan transversal i que toca tantes arts i tantes problemàtiques i tantes sensibilitzacions, no? Un goig també que per fi els 8 centres educatius que teníem a Vinaròs, públics, concertats i educació especial, es poguéssim unir per a fer alguna cosa tots junts, no? I algo tan gran i algo tan singular i algo que probablement, o espero que no, sigui únic. I agrair la col·laboració, agrair que l'Ajuntament també ha fet un pas endavant per a agafar la magnitud del projecte i coordinar i fer que tots nosaltres poguéssim dur a terme. Des de la nostra banda, pues, el goig ja ho he dit, però ha sigut difícil en quant a la planificació, perquè clar, tenim que donar classe, tenim que impartir uns continguts, tenim que, bueno, una programació anual que hi està. I de sobte apareix Escola Canta i tens que dur a terme. Bueno, hem tingut que mentalitzar els crios, els nens, els cors i assajos, hores extra. Bueno, un treball fort de conscienciació, com antes dient ells. Ja no és un treball només musical a nivell de ritme, d'afinació, de cantar junts, sinó d'un tema que ens toca a tots i sensibilitzar-los a ells, que individualment són capaços de canviar el món, i és el que conta la història, no? Que el món es pot canviar, com diu una de les cançons, no? Bueno, molt satisfet. Jo crec que la sensació és de satisfacció, no? I més ho serà ara ens ho imaginem, però quan estarem allí, tots col·locats, tots fets, aquella potència musical, aquella potència sonora, aquelles veus, aquella comunicació, bueno, jo crec que realment, no ho digueu a ningú, que serà un secret. Ho recordarem per a tota la vida, això. Sí, però canviarem el món, eh? Jo crec que sí. Canviarem el món. Anem a intentar-ho. Sí, ara. Ah, molt bé. Bueno, us ho comunicarà. Jo volia invitar-vos, però crec que li pertoca a ella. Bueno, moltíssimes gràcies. Les entrades seran gratuïtes. Ho farem a la plaça de Bous de la nostra ciutat. ¿Vale? Les entrades, com dia, seran gratuïtes i se repartiran a l'alumnat que forma part dels cors, però també se podran recollir de dimarts a divendres a l'Auditori Municipal des de les 6 de la vesprada a les 9 de la nit o el mateix dissabte, dia 28, a les taquilles de la plaça de Bous des de les 6 hasta les 9, quan començarà el cor de la terra. N'hi haurà 3 entrades diferents per al públic, una per la zona de l'arena, on està la major part del públic, una entrada per a les persones que vulguin accedir a les grades de sol i una altra per als que vulguin passar a la grada de l'ombra, tot senyalitzat, per al qual facilitarem l'entrada a tot el món. Simplement agrair la col·laboració de la banda de música, de l'aula de teatre, de tots els professors, de tots els xiquets, de totes les xiquetes i també de tots els papas i de totes les mamàs, que aquell dia pues, aniran a portar els seus fills perquè poguessin portar a terme el que és l'Escola Canta. Gràcies també a l'Agència de Promoció del Valencià i també disculpar, com ha dit abans el meu company Marc Albella, que ha fet també un treball extraordinari coordinant totes les activitats. I pues, bueno, només me queda convidar-vos a tots a que vingueu el dia 28 de maig a les 7 de la tarda a la nostra plaça de Bous. Esperem que el temps vos acompanyi, que serà segur perquè farà moltíssima calor, ¿vale? I que siguéssim tots junts i que poguéssim gaudir de l'activitat de l'Escola Canta. Moltíssimes gràcies. Gràcies.